A vostè no l'hem sentit. En aquest tema no ha dit ni piu. Essent, i ho considerem així, essent molt important, terriblement important, el tema de la reforma laboral, el president de Catalunya no ha dit res. No sabem què pensa, ni sabem ben bé què ha fet. La reforma laboral és necessària. Jo el que no sé és vostès què és el que defensen. Perquè, escolti, allà no se sap si pugen o baixen. Fan de gallegos vostès, a Madrid. Sí. Es mullen poc, es mullen poc. Vull dir, la reforma, aquesta reforma és necessària. Altres reformes del sector regulat són necessàries també. Les reformes són necessàries. Tot sembla indicar que aquest és el darrer ple d'aquesta intensa legislatura i és per això que el nostre grup parlamentari li vol preguntar quina és la seva valoració de la feina feta durant aquests darrers 4 anys. Hem transformat aquest país treballant, treballant més que parlant, i les xifres ho diuen i aquestes són dades no opinables. Miri, sortiria una mitjana de 5 mestres, 3 Mossos i 2 metges cada dia. 1.000 equipaments al llarg d'aquesta legislatura, de tot tipus. 4 pactes nacionals com a expressió de concertació i d'acord amb els agents econòmics i socials i a la resta de formacions polítiques. Tot i que, evidentment, com he dit en alguna altra resposta, queden moltes coses per fer. President, li demano que per una llei tan important, que va suposar tant esforç com la llei d'educació, que marcarà generacions, que implica una aportació també de recursos i que és el que marca aquest país, que hi hagi un esforç a l'hora d'aplicar-la i de tenir el suport de la comunitat educativa. Miri, aquest curs, a més, s'ha iniciat amb 1.241.000 alumnes, amb 88.000 places de docents a jornada completa i amb més de 4.500 centres. Un augment significatiu en els 3 àmbits, especialment en el que fa referència al número d'alumnes, 27.000 alumnes més. I també cal destacar, en aquest sentit, l'esforç de la Generalitat, especialment en moments de crisi. Que ara, des del seu partit, diguin que evidentment no reeditaran el tripartit. Vaja, em sembla que s'han adonat que vostès han estat el pitjor govern de la història de Catalunya. Permeti'm que acabi amb unes paraules seves, unes paraules que vostè va dir i va reconèixer. Diu, Catalunya no necessita 4 anys més de lío. Cregui'm, president, que vostè ens ha creat un lío impressionant a Catalunya. Vostès sí que han contribuït al lío durant aquests 4 anys. Vostès, el Partit Popular, amb el recurs portat al Tribunal Constitucional, amb l'ofensiva contra la nostra llengua, utilitzant la immigració com ho han fet aquest cap de setmana, de manera barroera, miserable, tractant de trobar uns quants vots, els importa ben poc el tractar de trencar la convivència. Davant de la crisi, el govern ha tingut una actitud d'anticipació, de resposta social i de fiscalitat més justa. Molt diferent a altres governs de l'Estat i de fora, tots ells, això sí, monocolors. Probablement aquest ha estat un dels pecats originals d'aquesta majoria de govern, la de ser un tripartit. Per això volem conèixer, senyor president, la valoració que feu d'aquest període. Gràcies. Les xifres demostren quina ha estat la nostra prioritat. I la nostra prioritat han estat les persones i el seu benestar. Fa 7 anys va haver-hi un canvi de govern. Un canvi que pretenia canviar polítiques, prioritats i ambicions. I ho hem aconseguit clarament. Gairebé un 19% d'atur, gairebé un 40% d'atur juvenil, més de 500.000 persones a l'atur, crèdits que no arriben a les empreses, una Catalunya amb la pitjor imatge que es recorda de Catalunya en els anys de democràcia, i aquest és el seu govern, senyor Montilla. Aquesta és la decadència, la de la independència per la que vostè governa per tal de seure i continuar assegut a la cadira de president, però també la decadència dels seus números. Vostè sí que representa la decadència, representa la crispació, representa la regressió, representa la confrontació, representa tractar d'aprofitar-se de les baixes passions. Vostè sí que ha representat aquí l'utilitzar els problemes no per solucionar problemes, sinó per crear-los, i per crear-los allà on no hi havia. Això és el que vostè ha representat.